dic Maria, són els meus companys, Biel i Núria. I este és el prototip que han fet en petit. Esta és la roda i ara aquí ho estem fent en gran. Estem apegant les rodes i ara aquí posarem un pont perquè s'apegui bé. A veure ara. Mira. Aquí posarem un pont perquè així no sortiran coses i això seria les nostres rodes que han pensat. Molt bé. Vale, així ara rodarà això com? A veure, ensenyeu meu. Vale. Així. Fantàstico. Molt bé. I quantes rodes heu pensat de posar? Una aquí, una allí i una allí. O sigui, aniran 4 rodes, no? Sí. Molt bé. Vale, a veure què tal.